Avui anirem a parlar d'escultura i sí, efectivament, vaig tindre la meva època nostàlgica que em vaig posar molt amb el món de les pastes i jo crec que l'escultura i les pastes i la cuina tenen bastant en comú. El que passa és que el material és per menjar i l'altre, evidentment, no. En fi, a l'estar a l'Institut Julio Antonio, doncs el meu director, Joan Salvador, un dia em va dir: t'hauries d'interessar sobre Julio Antonio. I clar, a veure, va ser tot una descoberta per mi, perquè m'hi vaig posar, em sembla que era acabant el 2009-2010, i llavors, clar, és apassionant. Aquesta figura és una figura apassionant, però és una persona que va néixer a Móra d'Ebre el 1889, va viure únic i exclusivament 30 anys, es va morir molt jove. Tenia una fam per a triomfar, per fer les coses bé, que el van caracteritzar. I potser aquesta fam de triomfar i de fer les coses bé va fer que potser es descuidés la seva salut i va morir de tuberculosi, com moria molta gent en aquella època. Si ens anem a Reims, per exemple, Alfons XII va morir de tuberculosi i era una persona rica, i ell, que en alguns moments va descuidar l'alimentació i el fet de cuidar-se, va ser una víctima més. Després dir que tenia una mare que també li va impulsar molt aquest esperit creatiu. Diuen que l'esperit creatiu de Julio Antonio podria ser que nasqués perquè ell va néixer al costat del riu Ebre i els nens acostumaven a anar a la vora del riu i jugaven amb el llot del riu i feien figuretes. I les persones grans de Móra d'Ebre i de Móra la Nova m'han explicat, els fills, els descendents d'aquestes persones, a mi m'han explicat que a casa seva, quan era petiteta, estava ple d'aquestes figuretes que ell feia al fang i que s'eixugaven al sol. Va morir a Madrid i fa un parell d'anys, quan es va celebrar el seu centenari, van portar les despulles a Móra d'Ebre, la seva ciutat natal, perquè tenien una concessió de 100 anys que havia finançat una família, el Gregorio Marañón, una família que eren metges. Llavors, quan es va acabar la concessió, es van posar en contacte amb el Museu d'Art de Tarragona i l'Ajuntament de Móra d'Ebre i llavors van fer el trasllat de les restes, per tant, que té el cos d'ell i de la seva mare a Móra d'Ebre. I he estipulat una miqueta per fer aquesta xerrada, primer una breu introducció biogràfica, que ja l'he començat, ja ho veieu, i després parlarem de les personalitats, la seva pròpia personalitat, aquestes ganes de triomfar, aquestes ganes de fer coses importants, de guanyar-se un nom com a artista. Després les amistats. Després ens centrarem en els Bustos de la Raza, que serien un conjunt d'obres que va fer que era molt jove, que devia tenir escassament 20 anys, i per fer aquests Bustos de la Raza es va passejar per molts llocs d'Espanya buscant cares peculiars, característiques, i retratar aquelles personalitats del pagès, la dona de Castella, la minera del Marent, i va captar unes cares que us les ensenyaré que us impactaran, almenys a mi em van impactar. Després parlarem dels monuments i els projectes del monument. Clar, com a artista que era, ell intentava llançar una idea i llavors buscava les persones indicades perquè aquell monument s'acabés fent realitat. Molts d'aquests monuments no es van passar a matèria definitiva i ens queden dibuixos o guixos, i alguns el Museu de Tarragona els ha fet a escala petita, en bronze. Però és una persona que, clar, si hagués viscut molts anys, segurament que la seva projecció artística hagués sigut enorme. És enorme. Està molt valorat a Madrid, està molt valorat, hi ha obra seva a Madrid, i després a Barcelona, quan han fet algunes exposicions, ara fa poc van fer 100 anys d'escultura en un museu que hi ha al costat del Museu Picasso, i sortien obres de Rodin i obres de Julio Antonio, n'hi havia 7, la qual cosa vol dir que és una persona que no està ni molt menys oblidada, que encara està... que és actual i està viva entre nosaltres. Després parlarem només un moment de dibuixos i il·lustracions i arribarem a unes conclusions que, clar, són lògiques. Aquesta persona té una vàlua i se l'ha de valorar i hem de difondre la seva obra. Pel que fa a la biografia, evidentment, neix a Móra d'Ebre. El seu pare era militar i la seva mare era de Móra d'Ebre.
El seu pare, com que era militar, a vegades havia de marxar i, per exemple, va lluitar en la guerra de Cuba. El seu pare va morir el 1916. I mentre quan el seu pare no hi era, llavors la família quedava sota l'empara d'un tiet, que aquest tiet era una persona que va tenir càrrecs aquí a Tarragona i al Madem, o sigui, una persona que estava bastant ben introduïda. El 1896, que clar seria en el context de la guerra de Cuba, naturalment comença el 95, s'acaba el 98, doncs la família es trasllada a Tarragona. Julio Antonio tenia només 7 anyets, perquè va néixer el 6 de febrer del 1889. Aleshores, a Tarragona, com que ja van veure que tenia aquestes habilitats, el van apuntar a les classes de l'Ateneu tarragonens de la classe obrera. I allà va tindre diversos professors, entre el que destaca potser Marià Pedrol i Bernat Verderol. Aquests dos professors el varen introduir en el món de l'escultura. Veus, el 1897, en concret, el pare és destinat a Cuba i llavors la família de Tarragona ja se'n va a Barcelona, o sigui, perquè a Barcelona l'apunten o el posen a aprendre, d'aprenent, al taller de Feliu Ferrer Galceran, que també és un escultor de Móra d'Ebre i que potser us sonarà molt l'estàtua aquella que hi ha al balcó del Mediterrani, que està al costat del mar, amb aquell pedestal, etc. El 1903 passen, part de la família van a Múrcia, també viuen a València, o sigui, clar, també passa temporades al Madén, quan el seu tiet està al Madén, i aleshores aquí a Múrcia fa un primer grup escultòric que se li diu Flors Manzanes, que hi ha algunes fotografies, però que ell va trencar, perquè va pensar que aquest grup encara no era prou notable. És que, a veure, 1889, 1903, és que té 14 anys, i continua sent un nen. El 1907 aconsegueix una beca que li concedeix la Diputació de Tarragona per estudiar a Madrid, a la capital. Aleshores, quan va a Madrid, la mare, sempre dintre de la vida de Julio Antonio, al darrere hi ha la mare. Sempre ho diuen, que darrere d'un gran home hi ha una gran dona. La mare era una senyora que li va buscar un bon taller i li va buscar el taller de Miquel Blay, que és un també escultor molt notable, que és un senyor que s'havia mogut per Roma, que tenia molt nom, vull dir, és que aquesta senyora li buscava nom i es va posar al taller de Miquel Blay. Quan és al taller de Miquel Blay, doncs ell va aprofitar molt per dibuixar, que és essencial per l'escultura, evidentment, i molt poc temps es va estar al taller de Miquel Blay, amb la qual cosa la mare va tenir un disgust, perquè, clar, després de tota la feina de buscar-li aquest taller, que ell pugui aprendre amb aquest gran escultor, el Julio Antonio en seguida vol canviar de panorama i volar sol, I llavors hi ha cartes sobre aquest tema i el Miquel Blay li diu a la mare d'alguna manera que ell ja sap el que es fa, vull dir que ja pot anar tot sol, que ja està bastant format o molt format. Obre taller al carrer Villanueva amb Viladric. Viladric hi ha dos germans, un és el Miquel Viladric, que és un pintor, que és una personalitat que té un tipus de pintura molt naïf. Si aneu mai a l'Ajuntament de Barcelona, a les escalinates, hi ha una pintura que és del Miquel Viladric, que eren de Fraga. I el germà es va casar amb una germana del Julio Antonio, que eren molt maques. A Madrid, molt aviat, només arribar a Madrid, comença a conèixer personalitats increïbles del panorama madrileny i espanyol. Per exemple, Ramon Gómez de la Serna. Dintre de l'obra de Ramon Gómez de la Serna hi ha escrits que parlen de Julio Antonio. Després, clar, com que ha rebut aquesta beca a Madrid, a Madrid, de la Diputació de Tarragona, la Diputació de Tarragona li exigeix que presenti obra a Tarragona i fa una petita exposició a Tarragona. Julio Antonio no era partidari ni d'exposicions, ni de presentar-se a concursos, ni de... Llavors, ell volia triomfar perquè ell era un artista i havia de triomfar pel seu art, no per aquests concursos i aquestes... Quan un concurs és un canal estupendo per a triomfar, diguem, no? La vida precisament es fa per això, no? Per donar a conèixer segons quines noves promeses hi ha, no? En el panorama artístic, cultural, no?
i ell no volia, però clar, és un deure que té respecte a la Diputació perquè li han estat finançant aquests estudis a Madrid. Més endavant, el 1909, li tornen a donar una pensió, una borsa de viatge per anar a Itàlia i a París. O sigui, primer va a Itàlia i quan ja és el camí de tornada passen per París. Aquesta borsa consistia en 1.000 pessetes, que clar, ara són 6 euros, però clar, en aquella època devien ser diners. I aquests diners li van servir per anar a París juntament amb la seva mare. La il·lusió de la seva mare és que s'entrevistés amb el papa perquè li encarregués obra amb el seu fill. Fixeu-vos la seva mare l'empenta que tenia, perquè estem parlant del 1909. Vull dir, una senyora que agafa tots els trastets, acompanya el fill, se'n va. En fi, havia de ser una senyora eixerida, no? A Itàlia coneix obra, evidentment, al passar per Florència, s'enamora de Donatello, quan va a París s'enamora de l'obra de Rodin, de Bourdelle, o sigui que ell recorre i coneix de primera mà, no en fotografies, totes les obres dels millors artistes italians i francesos. Després passa al Madén hi va amb el seu gran amic Lorenzo Salazar, és una persona, si no m'equivoco, és de Zamora, i d'un poblet de Zamora. És un senyor que també va morir 7 o 8 anys més tard de Julio Antonio, també va contraure la tuberculosi. Hi havia alguna persona que no volia viure amb el Julio Antonio perquè estava tuberculós. El Lorenzo Salazar sempre va estar al seu costat i van treballar plegats amb els gustos de la Raza i recorrien els camins per conèixer aquests tipus característics. I aquests gustos de la Raza són un grup de 10 o 12 escultures que són molt interessants, ara us les ensenyaré. Bé, el 1910 també esdevé amic d'Enrique Romero de Torres, amb el seu germà, que eren cordobesos, i aquí neix, per exemple, un projecte de monument que es diu el Lagartijo, que era un torero. I el torero de Lagartijo és igual que el David de Donatello. O sigui, el David i el cap del Goliat, doncs el Lagartijo i el cap del toro, saps? És allò que dius, la mujer de la mantilla, un tipus també de dona espanyola, d'aquelles que anaven a oració a l'església i totes aquestes coses. I després hi ha una prova de gravat de Córdoba. Tots aquests temes provenen de la seva estada a Córdoba. A Córdoba hi ha alguna obra d'ell, algun dibuix al Museu de Córdoba, i a Huelva, a Andalusia hi ha alguna cosa, cartes també. El 1911 guanya el monument als herois del 1911. A veure, aquí podria haver una conferència només per parlar d'aquest tema, perquè clar, aquest concurs va ser un concurs tancat, hi va anar una altra persona que era Mora d'Ebre, que era Carlos Mani. Carlos Mani era algo més gran que Julio Antonio, es movia molt per Barcelona i va tenir molt contacte amb Gaudí. Aleshores, Carlos Mani havia estat 20 anys presentant projectes per commemorar el centenari dels herois de Tarragona, que el 1811 hi van morir com a 10.000 persones davant dels francesos, dintre del context de la guerra de la independència. 10.000 persones, que és una xifra en aquests moments esgarrifosa, no? Aleshores, el Carlos Mani tenia molt present que la ciutat un dia o altre faria un monument dedicat a aquests herois morts el 1911. L'Ajuntament de Tarragona el passava amb cançons i al final fan un concurs tancat on s'hi presenta Julio Antonio, s'hi presenta Carlos Mani i s'hi presenta un senyor que era escultor que em sembla que es deia Nogués. Aquest concurs és tancat, només podien anar-hi ells tres. Carlos Mani presenta el seu projecte, Julio Antonio el seu projecte i Nogués el seu projecte. Però Julio Antonio no presenta un projecte, en presenta dos, per assegurar-se el possible premi. I aquí hi ha una història molt curiosa i molt trista perquè poques hores, pocs dies després d'haver rebut la notícia, Carlos Mani es mor. El 1912 projecta un monument a Chapí, que és un músic, al Parc del Buen Retiro, i després també li encarreguen un projecte d'estàtua de Wagner,
la comunitat d'alemanys que hi havia a Madrid, li demanen una estàtua dedicada a Wagner. Aquesta estàtua dedicada a Wagner no va arribar a estar feta, ja s'ha fet el cap, que era enorme, una estàtua de 8 metres, però que, clar, aquest projecte li agreguen el 1912. Abans no s'aprova el projecte, abans no diuen que sí que serà així, abans no diuen que serà d'aquest material. Passa un temps. Ell no havia firmat cap contracte, era jove, i aleshores esclata la Primera Guerra Mundial. I com que esclata la Primera Guerra Mundial, aquest projecte es queda amb això, amb un projecte. Ara hi ha el cap fet a mida natural a Tarragona perquè el varen fondre fa uns quants anys. I després, en aquest moment, també va fer un Sant Joan. Respecte al Sant Joan, a mi m'ha fet rumiar molt aquest senyor aquests dies, perquè he pensat, clar, vas veient les coses diferent, no? Quan passa el temps i dius, ostres, tantes obres, Julio Antonio, i no té obra religiosa. No té obra religiosa. Aquesta és l'única obra que jo conec que és obra religiosa. I acabem de dir que la mare, quan van anar a Roma, volia que li concedissin una entrevista amb el papa, que segurament no devia fructificar, perquè el temps que devia estar per Itàlia devia ser limitat, hi ha un timing, no? I és l'única obra de Julio Antonio que va fer respecte a aquest tema, el tema religiós, no? O sigui que o no li interessava el tema religiós o ningú li va encarregar obra religiosa. Us ensenyaré una fotografia també. Del 16 al 19 li vaig posar la plenitud. El 1916 rep un encàrrec molt interessant, que és un mausoleu, el mausoleu Lemonier, que és un monument funerari encarregat per una família rica de Madrid pel fet que se li havia mort un fill d'accident de 16 anys. El 1919, el mes de gener, s'exposa al mausoleu Lemonier. Aquest mausoleu s'exposa a instàncies del metge que el portava, que era el Gregorio Marañón. Aquest metge estava veient que Julio Antonio estava molt malalt i li volia donar una mica de suport i li volia donar una mica d'alegries. Aleshores, tot i que hem dit que Julio Antonio no era partidari de fer exposicions, aquesta exposició la va fer, que era d'una sola obra. Aquesta exposició es va inaugurar a finals del gener del 1919 i Julio Antonio es va morir el 15 de febrer del 1919. O sigui que mentre s'estava exposant aquesta obra d'aquest nen adolescent mort amb la seva mare als peus, ell s'estava morint en un hospital a Madrid, al sanatori Villarrubia de Madrid. Tenia solament 30 anys, o sigui, va néixer el 6 de febrer i es va morir el 15 de febrer, justet havia fet els 30 anys, clavadets. La valoració de Julio Antonio. La premsa ha estat plena, la premsa històrica, de referències respecte a aquest gran escultor. A mi no em fa gràcia llegir això. L'escrito lo que antecede ocurre la muerte, no por esperada menos dolorosa, de Julio Antonio, víctima de la implacable tuberculosis. Y llavors continua dient, como los elegidos de los dioses, según la frase clásica, muere joven a los 30 años de edad, cuando precisamente más se podía esperar de él, puesto que comenzaba su verdadero periodo creador. O sigui, es mor al cim de la fama, perquè aquesta exposició que li va fer d'una sola obra al centre de Madrid, Gregorio Marañón, i va anar tot Madrid. Van haver d'ampliar els horaris de visites, van haver d'allargar els dies de visites, i va anar el rei, i va anar la reina, i van anar les filles del rei, i va anar el president de govern, i va anar tothom. Es feien cues. Es feien cues. Va ser una cosa inesperada. Aleshores, és l'impacte de la mort de Julio Antonio és mirar aquella senyora que estava plorant la mort del seu fill. O sigui, aquella cosa que estaven veient amb aquella escultura precisament estava passant a pocs metres d'allà. Perquè tingueu una idea, per exemple, el Setmanari Espanya, 5 pàgines li van dedicar a la mort de Julio Antonio. I no solament aquest setmanari, molts. L'Estampa, molts diaris. O sigui que va ser bastant molt. La premsa catalana també, però la premsa catalana potser no tant, però sobretot la de Madrid molt. La premsa catalana també l'esquella de la Torratxa, algun diari d'aquí, de Tarragona i de Reus també, però a Madrid va ser impactant.
Bé, ja que parlem del moment en què desapareix, voldria fer un incís i parlar del que seria l'impacte o la projecció de l'obra de Julio Antonio, la vila natal, Móra d'Ebre. Li va manar fer aquest monument per subscripció pública, o sigui, la gent pagava, donava diners perquè es fes aquest monument que precisament li va fer Santiago Costa, que era el seu cosí segon. Un altre element curiós de l'impacte de l'obra de Julio Antonio és que el 1921, qui m'ha deixat un ho veieu, el 1921 es va fer una exposició que era de pintura a la Royal Academy of Arts i s'hi van presentar moltíssimes obres de pintors espanyols i algunes obres d'escultors espanyols, però era de pintura, bàsicament. Aleshores, ara us ensenyaré la portada del catàleg i un retall del catàleg. Aleshores, els catàlegs ja ho sabeu, hi ha algunes obres retratades, però no de tots els pintors i de tots els artistes. Aquí ja està en anglès, no? Julio Antonio, de Tarragona, el Cabrero de Zamora, la Gitana i després el Sant Joan, que abans us he parlat, que és en bronze. I aquestes obres les va deixar la seva mare, ja us he dit, la seva mare surt per tot arreu. La seva mare surt per tot arreu. Per què? Perquè us dic que era una dona molt vital i vetllava molt per les obres per l'obra del seu fill. Aquest seria el catàleg de l'exposició de pintura espanyola que es va celebrar a Londres. Aleshores, i a dintre de les pàgines, és curiós però ho trobo tot, hi ha això. O sigui, te'n vas a buscar el catàleg i et surt la foto del Sant Joan, aquest Sant Joan de Julio Antonio, que és en bronze. Clar, aquí la imatge, si no llegeixes, que sota hi posa bronze, i ho posa bronze en anglès, i no saps si és guix, pintat o... Aleshores, es va exhibir al costat d'altres obres i Núria potser no us assobrarà, però aclarar molt, i després Caput. I aquí, clar, assenyalo el fet que és obra religiosa, que és l'única obra religiosa que li conec d'ell. Pel que fa a la personalitat, ja hem dit que era una persona que tenia molta empenta, que volia guanyar-se la vida, que volia guanyar-se un nom, que volia triomfar. Amb una de les cartes que els envia els pares, diu el següent, yo pediré la producción de las grandes obras de los grandes maestros clásicos, les diré que me enseñen dónde está un misterio de la forma y de la belleza, es indudable que estudiándolas, etc. Triomfar, la part de baix, teniu triomfar, o sigui, és la idea que ell tenia, ell es volia projectar, ell es volia donar a conèixer. En quant a la persona, aquí vaig seleccionar un trosset d'escrit on diu Hombres y cosas de mi patria. Hi ha aquest senyor, Prudencio Iglesias Hermida, parla sobre Benavente, que és el Jacinto, Benavente, i després de Julio Antonio. O sigui, Julio Antonio mai està amb noms de persones desconegudes, sempre està amb number ones, amb número 1. La revista és El Duende i llavors comença Marc Antonio, Julio César, Julio Antonio. Julio Antonio és el nostre, perquè s'ha posat un nom, o sigui, el nom artístic, ell es diu Antonio Julio Hernández, i ell, com a nom artístic, està buscant, a vegades firma molt poques, Juli Antoni, quan està encara tantejant quin nom em posaré jo com a artista. Al final es queda Julio Antonio, evidentment, y llavors diu, es estupendo lo que pasa con este hombre joven y pobre que allá en su estudio del príncipe Vergara le rebosa el genio por encima de las cejas. No sé si és que és les cejas de la teulada o s'han equivocat i vol dir les cejas, no? Però és igual, perquè a vegades també n'hi ha errors tipogràfics, no? Por la cara, las clenchas, los ojos, és más moro. També a vegades pensaven que era cordobès per la forma de vestir, perquè es vestia, a vegades posava un barret cordobés, que el padre de Ramán, exageració, etc. A veces, generalmente va vestido de smoking, la foto que us he posat a la portada, portava, en fi, con camisa de torero, etc., chorreres, paralaes, en fi, que era presumit, no? Perquè aquí hi ha com una descripció d'ell, de l'artista pobre,
de l'artista que vol subsistir, que es vesteix, que es posa, clar, això ho fan els artistes, el Dalí, que era tan super, ell potser és el màxim, però volen que la gent el reconegui, d'alguna manera. Bé, en quant a les amistats, hem dit personalitat i hem dit, o sigui, com era ell, que era echado pa'lante, i després les amistats. Ja hem parlat de Ramon Gómez de la Serna, després Ramon Pérez de Ayala. Molts d'aquestes amistats, ell no va viure fins la Guerra Civil, però moltes d'aquestes amistats, moltes van morir a l'exili. És curiós, vas buscant moltes d'aquestes persones que ell va conèixer i va intimar, doncs van anar a parar a l'exili quan va esclatar la Guerra Civil. Per tant, anava amb les persones més liberals o més modernes, digue-li com vulguis. Aleshores, aquest trosset d'escrit diu «Assusta pensar», això és de Tristán, que és un dels pseudònims de Gómez de la Serna, que eren de la mateixa edat, eren molt amics. Diu «Asusta pensar lo que puede brotar de este muchacho, que es un rebelde, que trabaja y estudia. Cualidades lastimoso que es falten en casi todos los rebeldes que no son más que rebeldes». Això ho escriu ell a la revista Prometeo, que és una revista que tira ell, la seva família. Ramon Pérez de Ayala també va morir a l'exili. Margarita Delken, que també és una periodista de l'època notable. Gregorio Marañón, el metge. Miquel Blay, l'escultor. Miquel Blay es va morir també l'any 36, no va haver la guerra, per tant no sé què hagués passat amb ell. Bagaria, Luis Bagaria, que és un pintor, que és català també. Després Pío Baroja, Ricardo Baroja, Valle Inclán, Eugenio Noel, moltíssimes persones de l'època, la gent de la generació del 98, la gent de la generació del 40, està entre aquestes dues generacions. Ell va conèixer moltes d'aquestes persones perquè es trobaven a les tertúlies dels cafès de Madrid de l'època que ell ho seguia tot. Méndez Pidal també es va relacionar amb ell. Us ensenyo un bust que va fer per la seva filla, de Menéndez Pidal, el 1918, per tant també va estar en contacte amb aquesta personalitat. Julio Romero de Torres, que us l'he comentat abans, també, i li van encarregar que fes una medalla d'or per ell, i és de Julio Antonio, la medalla d'or. Ara ja entrem a l'obra, el que seria la part de l'obra, els gustos de la raza, que és, diguem, la part, segons diuen els crítics, que potser és la part més bona o el conjunt més interessant de Julio Antonio. Bé, és interessant per mi tota, però clar, això hi ha opinions. Aleshores, però clar, hi ha un fil connector amb totes les obres que potser això li dona sentit també. Aleshores, aquí tenim una portada de vell i nou on hi ha la Mujer de Castilla. Això, si aneu mai al Museu d'Art de Tarragona i mireu aquesta dona, ell, com que ell era un visionari, amb aquests ulls buits hi volia posar dues pedres precioses. Sí, clar, per posar aquestes dues pedres precioses necessites uns diners que ell no tenia, no? Aleshores, fixeu-vos, a Catalunya també surt obra seva a la portada d'aquesta revista. Hi ha gent que diu que si la generació del 98, els crítics, es pogués representar en les arts plàstiques, Julio Antonio en seria el màxim representant en escultura, evidentment. Si anem parlant dels gustos, aquí tenim María la Gitana, l'amante que fue del Pernales, gitana, i el seu amant era el Pernales, que era un bandido, diguem-ne, i aquí amb la mà ella fa cara de pilla, volem dir, jo soc vella, però he tingut els meus moments bons, la vida, i amb la mà es subjecta, un medalló, que se suposa que li havia regalat el Pernales i que si deixem anar a la imaginació, a la millor aquest medalló és pispat, però és igual, no importa. Ella veieu que jo he sigut l'amant del Pernales, aquí em teniu, i jo he passat a les meves estones bones la vida. Fa cara de pilla i està representant el caràcter de gitana, el tipus d'aquestes persones.
Al costat tenim un Minero d'Almadén, fixeu-vos, 1908, 1910, aquesta, per buscar aquests tipus, voltava per Castella i anàvem a peu, amb carro, amb mula, el que sortís, menys en tren, perquè no se'l podia pagar. Aleshores, això és divertit, no? Perquè amb els nanos a classe, quan els dic el tren resultava car, clar, es tiren enrere, perquè ells, clar, no pensen que el tren sigui car aquí a Barcelona, és una altra mentalitat i tenim una altra economia, no? Imagineu-vos, doncs, voltant per aquests mons de Déu, no? Amb les eines per fer esbossos i per pintar. Aquí teniu la Mujer de Castilla, fotografiada més a prop, més clareta, no? És impressionant, el mocadoret aquest, com se l'agafa, i al costat la minera de Puerto Llano. La Pietat i el Darío, que són dos germans, en aquesta obra, no sé si ho podeu veure, però per exemple aquí veus hi ha Julio Antonio, ens recorda alguns bustos de Donatello, o sigui que ell s'inspira amb l'obra de Donatello. Moza de l'Aldea del Rei, com anaven vestides les persones d'aquesta població, el Cabrero de les Tierras de Zamora, persones curtides pel sol, per l'aire, pel vent, per la pluja, totes i el Novicio. El Novicio n'hi ha més, totes no les poso naturalment, però perquè si no seria pesat. El Novicio és un xicot que li han dit que havia d'anar a formar-se per ser capellà. I no sé si ho veieu des d'aquí, però aquí arruga el front. O sigui, que ell, al casa seva, l'han manat que fes de capellà, però ell més aviat d'anar de capellà, no. Ell més aviat aniria cap a un altre lloc. Aleshores, se li veu que no és un novici convençut, sinó que és dirigit, que no hi ha fe. Monuments i projectes per monuments. Us he posat aquí la poesia és un projecte de monument que ell va fer i llavors s'han buidat aquests bronzes. Jo els he vist així petits i al Museu de Tarragona hi ha aquesta figura de la dreta, que és una figura que, clar, potser és de tamany natural, no? Aleshores, per això formaria part de tot un altre conjunt que simbolitzaria, d'un conjunt escultòric que simbolitzaria o que faria un homenatge a la poesia, perquè ell anava buscant camins per rebre càrrecs, i aquests projectes els presentava en llocs, en societats que poguessin, agrupacions, institucions que li poguessin encarregar el monument definitiu. Aquí tenim el projecte de monument a Wagner, al costat teniu un esbós en petit, que potser fa 1 metre, però havia de fer 8 metres. Aquest cap sí que és a mida real, és un cap, si aneu a Tarragona veureu que és brutal, i es va quedar així. Aquí hi ha moltes anècdotes, perquè aquest cap, aquest monument, el feia dintre d'un altre taller. Julio Antonio va arribar a tenir 3 tallers simultàniament. Aleshores, potser l'anaven a veure noies amb ell i ell no les volia veure i s'amagava dintre de l'escultura, com que tenia 8 metres. Vull dir, hi ha moltes anècdotes. Un altre encàrrec seria el monument al tinent La Portilla, això seria la premsa històrica. Aquest xicot va morir, em sembla que va ser el Barranco del Lobo, si veus, el 1909, amb una emboscada que hi va haver al Barranco del Lobo el 27 de juliol. De tots aquests problemes de la guerra del Marroc, que va començar el 1906 i s'acaba el 1925-26, fins que Julio, el Primo de Rivera, dictador, diguem, no posa mà, però jo aquí des d'aquí puedo hablar, no? Aleshores, hi van haver moltes morts. Aquesta família era una família notable, són parents, aquest xicot era parent de la família Lemonnier, o sigui que devien ser, si no eren nobles quasi, i van encarregar aquesta obra, que no sé si es va perdre durant em sembla que es va perdre a conseqüència dels bombardejos de la Guerra Civil. Això seria una còpia en bronze que s'ha fet al Museu de Tarragona. Aleshores us vaig posar la fotografia perquè veieu que li treu bastant la fisonomia. I és un reportatge de l'ABC
del 1913, o sigui que estava sortint a tots els diaris aquesta persona. El projecte del Monument Amèrica, aquest projecte del Monument Amèrica el va fer amb Sebastián Miranda. Sebastián Miranda és un escultor asturià, és un escultor asturià que té molt nom també i es van associar per fer aquest monument que en realitat també es va quedar en projecte. Hem parlat de la personalitat de Julio Antonio, de les persones que van envoltar Julio Antonio, Sebastián Miranda seria un, no? També, i també seria interessant parlar de crítics, molts crítics. Silvio Lago, Juan de la Encina, Manuel de Abril, José María Salaverría, Julio Camba, no continuo llegint, però que són noms molt notables dintre del món del periodisme de l'estat espanyol. Molts d'aquests també van morir a l'exili. Monument a Chapí, un altre monument. Portada de l'ABC, amb el monument a Chapí. Aquí teniu un bust que deu estar, una còpia, al Museu d'Art de Tarragona. La fotografia d'aquest bust d'un altre diari, que és l'Esfera, o sigui, l'ABC, l'Esfera, i aquí seria la maqueta d'aquest bust. Darrere d'aquest bust hi havia la musa inspiradora, que és una mujer con una mantilla, molt espanyol això, i a la mà hi té, no sé si ho veieu, però ho he escrit per ressaltar-ho, hi té una petita victòria de Samòtràcia. Amb aquesta petita victòria de Samòtràcia ens porta a la mort de Julio Antonio per tota l'escultura grega, en particular, i mediterrània en general. I al costat l'esbós en paper, esbós en paper, esbós en guix, i definitiu seria la fotografia d'aquesta, que hagués pogut anar a buscar la foto actual d'aquesta imatge i també la trobem perquè a internet està tot. El 1911 us he dit que guanya el concurs per fer el monument als herois. Popularment la gent els diu els despullats. Aquest monument als herois, Julio Antonio no el va veure acabat, es va acabar el 1931. I va ser com una mena de malson per Julio Antonio, perquè clar, era la il·lusió de la seva vida, veure l'obra acabada, no? Amb aquesta obra li ajudava el Lorenzo Salazar, segurament que potser li va ajudar Santiago Costa, perquè en aquells moments ja el seu cosí estava per Madrid, no? I fixa't que torna a sortir el projecte del monument de Julio Antonio als herois de Tarragona a la portada del Setmanari Espanya. I aquí tindríeu una còpia que hi ha al Museu d'Art de Tarragona. Amb quins elements s'inspira o amb quines obres s'inspira Julio Antonio? Doncs coneix l'obra de Miquel Àngel perquè ha viatjat per Roma i per Florència. Per tant, tenim la Pietat Palestrina, podria ser, l'esclau moribund, que seria el conjunt funerari que havia de fer per Juli II, el papa, Miguel Ángel, naturalment. Llavors, Julio Antonio, per fer aquest fill de Tarragona, aquesta seria la mare Tàrraco, i aquests dos serien els dos fills de Tarragona moribunds que han lluitat per alliberar Tarragona del jou francès. I ell aquí ens fa una escultura molt simple i posa una eina a l'heroi moribund d'aquí, li posa un punyalet, li posa una eina, però que no té res de comparació amb totes les escultures que s'havien fet fins al moment, que estaven plenes de rodes, de canyons, d'armes, de tot el que hi hagués de material bèl·lic, molt. I ell fa una escultura totalment normal, neta, sense anar a buscar elements anecdòtics per ajudar a entendre el que va passar a Tarragona fa 100 anys abans. Aquí tindrem una inauguració del peu del pedestal del monument als herois, que després aquest pedestal no es va fer el monument, i al final tenim aquest monument que ja sí, el 1931 es va aixecar. Els diaris n'anaven plens, vull dir que ja està bé, que ja és hora que l'Ajuntament de Tarragona aixequi aquest monument, i al final es va fer. La mare sí que ho va veure, però l'escultor no. Una altra obra molt interessant és la Venus Mediterrània. Hi ha una còpia, em penso que és a Salou, en un passeig,
I, clar, la Venus Mediterrània torna a ser aquesta obra, una obra que ell s'ha inspirat en el que tenia a Tàrraco. Per tant, escultura clàssica, grega o romana, en aquest cas. Aquesta seria l'obra. I després aquests cabells així treballat, que era una moda també de l'època. I el Sant Joan no ens hi hem fixat gaire, però també recorda aquestes obres clàssiques. Un altre monument, aquest monument es va fer en el seu moment, és el monument a Goya que està a la vila de Fuendetodos, que li va encarregar Zuloaga, que també és un gran pintor de l'època. Us he posat el Goya de Mariano Benlliure. Mariano Benlliure i Julio Antonio eren enemics. Només cal veure aquestes dues obres perquè entengueu que no es van entendre mai. A un li agradaven les floritures, els colls, els llaços, ja ho veieu, i amb ell, a Julio Antonio, ens fa un Goya simple, totalment diferent. Aquestes dues obres ja ens diuen bastant de les personalitats. Aquest és el mausoleu Lemonier, que us vaig parlar. Aquesta foto és meva, no sé si és bona o és dolenta, però aquí hi ha unes incrustacions amb pedres precioses, perquè aquesta família sí que s'ho podien permetre. I la pregunta que jo vaig fer el dia que vaig anar al monument, a la Rosa Maria Ricomà, que ara ja està jubilada, dic, escolta, com és que aquest monument està aquí? I si és un monument funerari, jo entenc que un monument funerari ha d'estar en un cementiri, no? No, que menys que bònics. I llavors, clar, es van posar així, les dues, ella i la seva companya que estaven allà, i llavors diu, això va ser el malson de la família. Perquè a la mare li va agradar tant aquesta escultura molt fin que la tenia a casa, no la volia portar al cementiri. Els fills, els germans vius, i van acabar hasta el gorro d'aquesta dona i aquest noi estirat aquí llarg. Al final aquesta escultura va anar a parar a Sant Sebastià, en una església, no sé si es diu de Sant Telmo, que ara està museïtzada, i llavors un dia es va molestar aquesta escultura, i un dia van trucar a Tarragona a veure si els interessava recollir aquesta escultura, i sí, la van comprar o la van portar i ha anat a parar a Tarragona. Però és que és una història curiosíssima. Jo dius, ostres, un mausoleu aquí. Perquè clar, un mausoleu romà sí, no? Perquè ja s'ha destruït, ja no hi ha els ossos, ja no queda res, diguem, no? Ja s'ha descontextualitzat tot. Qui diu romà, doncs, no sé, una estela, el que sigui, doncs està en un museu. Però això que va passar, diguem, en temps històric, és fa 4 dies, costa d'entendre. Doncs, va passar això. Però al final la família s'ho van treure al damunt i ja està. Aquí teniu una altra imatge, el noi és un noi jove, i té un petit llençol damunt, molt fi, un llit de roses, i la mare que aixeca els braços volent dir el que he de veure, què m'ha passat. L'assimilen amb una dolorosa, i el fill com la Mare de Déu i Jesús. Una altra imatge, aquest seria la carona d'aquest noi, que ens ha fet una cara d'un adolescent, un noi que no ha fet el canvi, i altra vegada la mare, que és la Jimena Legonera. Dibuixos i il·lustracions. Aquí també hi ha molt a dir, perquè Julio Antonio és escultor, bàsicament, però, clar, ell vivia a Madrid, es volia guanyar uns dinerets, aleshores, quan li sortia ocasió, feia alguna altra feina. Aquesta, jo imagino que aquesta és un retrat que ell va fer perquè va voler, la signatura està aquí, no sé, veus? Aquí posa Julio Antonio, i aquí torna a posar Julio Antonio. Ai, quina gràcia, i això no m'hi havia fixat mai, és que s'ha de veure molt, Julio Antonio aquí, després, amb números romans, el 1909, és una obra del 1909, és un dibuix de carbonet, i llavors amb una mica d'aiguada per diluir els colors, i és un dibuix que va fer amb una gran amiga seva, que és Carmen de Burgos. Carmen de Burgos era una periodista i reportera de guerra, va ser la primera reportera de guerra de l'estat espanyol. O sigui, aquesta se'n devia anar al Marroc, o allà on vulguis imaginar que se n'anés, per proximitat hauria d'estar al Marroc. I aquesta senyora, a més, una senyora, era l'amant del Gómez de la Serna, del seu gran amic. Es portava 20 anys el Gómez de la Serna. Després es van distanciar perquè el Ramon, ara fem una mica del cor, el Ramon Gómez de la Serna va arribar un moment que es va enamorar de la filla d'aquesta senyora.
i això ja no, vull dir, sí però no. Aleshores la cosa es va enredar. El Ramon Gómez de la Serna se'n va anar a Sud-amèrica, però ella potser, arran de la Guerra Civil Espanyola, i ella penso que ja era perquè era habitatges. I perquè vostè veieu la similitud, el caràcter que ell li treu amb aquesta senyora que jo trobo que bé que en sabia. Aquesta és la postal de la Pat, aquesta postal en concret és meva, i clar, aquí hi ha una anècdota molt graciosa que li vaig comprar al germà de l'Isabel Coixet, aquella senyora que fa pel·lícules. I també li vaig parlar aquest estiu, encara en té una altra per vendre de postal, perquè clar, em vaig anar a conèixer, i en fi, i em va fer molta gràcia. Aleshores, perquè té coses interessants allà al mercat de Sant Antoni, no? Aleshores, aquesta postal de la Pat també és un projecte que va fer Julio Antonio, és un encàrrec que va rebre de l'Associació Femenina Pacifista de Barcelona, que també això és per escriure un llibre, perquè són una gent que es movien molt, aquestes dones, en el context de la Primera Guerra Mundial. Aquestes dones van intentar fer un projecte que no es va portar a dur a terme, era a escala estat espanyol, que consistia en recaptar diners per ajudar les vídues i els orfes arran de la Primera Guerra Mundial, indistintament del bàndol que fos, és igual que fossin alemanys, italians, que el que fos. Aleshores, ells van fer un concurs i en aquest concurs va sortir desert, van donar uns accèssits i llavors van anar a tocar a la porta de Julio Antonio i li van encarregar una obra i és molt bonic perquè, clar, hem trobat la carta que li van escriure, evidentment la postal, i en aquella carta et surt el Julio Antonio flamant, dient, aquí us faig aquesta postal, però si voleu us en faig més, o sigui que, saps, us en faig 7 més, o 6 més. I clar, és molt graciós perquè es veu les seves ganes de, tenia 25 anys, 24 anys, és l'edat, aquestes ganes de treballar. Bé, si es veu al natural és molt més maca perquè això és daurat, això és daurat, i el que no hi he aconseguit saber, mira aquí buscat i remenat, quines altres postals varen ser les que varen guanyar els accèssits, perquè potser són persones notables, però he escrit a cel i terra i no d'allò, i no n'he tret res. I després no sé quina empremta o quina casa ho ha fet, també m'agradaria saber si és de la casa Tomàs o de quina casa és, perquè clar, hi havia cases que editaven aquestes postals. Aquesta postal va sortir el 1921, i aquesta postal, la idea era que hi hagués un missatge de pau escrit per diferents persones notables i aleshores aquestes postals la gent les compraria, amb els diners que comprarien ajudarien a la gent que s'havien quedat sense marit o sense pare o sense mare i després el missatge de pau seria, el missatge que hi hauria seria de pau, seria pacifista i l'enviarien a tots els mandataris d'Europa perquè se n'enteressin o s'assabentessin que les dones espanyoles lluitaven per la pau i que odiaven la guerra. I clar, fa gràcia perquè dius, ostres, és que estem parlant de més de 16 anys. No sé, aquí he posat 1915, penso que és el 1916 perquè jo ho vaig trobar el 1916, que feia 100 anys que l'havia fet, però no es va publicar fins més tard. Il·lustracions, un altre tipus d'il·lustracions serien les col·laboracions pels llibres. Un llibre, per exemple, és El huerto del pecado, d'Antonio de Hoyos Vinent, que era un senyor homosexual, era noble, noblíssim, noble, però va morir sec, lisiat, a la presó també, amb el context de la Guerra Civil o la postguerra, Franco, segons quines persones no li agradaven gaire, aleshores, oblidat també, és una desgràcia. I aquestes serien les il·lustracions que ell feia per aquest llibre. I són tots noms de roses de França, els Asforelos, no sé si ho escric bé això perquè és un nom tan estrany. Aleshores, aquesta Ulises de Francia, Azucenas, tot serien aquestes, això és obra de Julio Antonio, clar que són per fer impreses els llibres. Roses de Pasión, pensava que n'havia posat menys, que n'havia tret menys. Pel que fa a les conclusions, i clar, aquí podem parlar molta estona. Si pensem que Julio Antonio va morir als 30 anys
que ell comença a treballar el 1908, 1909, 1910, o sigui, ens queda de vida, i es mor el 19, 1909-19, tenim simplement 10 anys de vida artística. Què vol dir 10 anys de vida artística? Que ell amb prou feines havia començat a volar. Si tu compares aquesta obra amb Miguel Ángel, que es va morir amb 90 anys fets, la projecció que hagués pogut tindre aquesta persona no es pot comparar. La seva obra consta d'unes 70 peces. Parlem d'escultura, deixem estar dibuixos o gravats o altres coses. Aleshores, dius 70 escultures en 10 anys, si hagués treballat 40 anys, doncs n'hi tindríem vora 400 o que sigui, no? Aleshores, què hagués pogut fer? Que és la segona observació. Tots els historiadors de l'art, tots els crítics de l'època i d'ara, si vas a una xerrada de l'Antonio Salcedo, tots te diran què hauria pogut fer aquesta persona si hagués viscut una vida plena. I després, clar, com no, crec que s'ha de difondre la figura de Julio Antonio. La figura de Julio Antonio és necessari que es conegui. És necessari que es difongui, és necessari que no es perdi la seva memòria, i sobretot en aquesta comarca, que ell és fill d'aquesta comarca, naturalment. I després la quarta conclusió és la que ja us he dit abans. Julio Antonio interpreta l'escultura als ideals, bàsicament, de la generació del 98. I, bueno, jo ja he dit tot el que havia de dir, si teniu alguna pregunta o alguna cosa, i si no, ho deixem aquí.